El capità Superbert. Hi havia una vegada una ciutat molt bruta. La gent tirava tot el fem al carrer. Que marrans! En aquesta ciutat mai feia olor a net, sempre feia mal olor. Els veïns no paraven de tirar al carrer papers, plàstics, llandes, caixes. Quina pudor! De sobte, en el cel es va veure un núvol gegant. Era una cosa estranya. No era un pardalet, ni un avió, ni un coet. Què seria? És el capità Superbert. Ha vingut per ensenyar i ajudar als veïns d'aquesta ciutat a netejar-la i cuidar-la. Superbert els va dir: Les deixalles són fem. És molt important reciclar. I els va ensenyar una cançó. Recicla, recicla cada cosa al seu lloc, perquè si recicles el món serà millor. Recicla, recicla cada cosa al seu lloc, perquè si recicles el món serà millor. I cantant la cançó van començar a reciclar paper, llandes i plàstics. Van transformar el fem en coses fantàstiques. Una vegada neta la seva ciutat, la van adornar amb flors i globus i van celebrar-ho amb una superfesta. La gent estava molt contenta i va començar a cantar i a ballar. Mira la nostra ciutat! Va dir un veí a capità Superbert. Ara tot rellueix i tot brilla. Ara ningú embruta i res es malgasta. El capità, molt content, es va acomiadar dels seus nous amics. Així que si un dia veus una silueta verda que en el cel creua com un coet, saluda amb la mà o crida el seu nom ben fort. És el capità Superbert! I conte contat, conte acabat.